Un sistema mundial. 1.1. La globalització. La globalització és un fenomen caracteritzat per la independència econòmica, política, social i cultural de tots els països del món. Els seus trets característics més remarcables són els següents. Té una cobertura mundial perquè qualsevol esdeveniment afecta el món en la seva totalitat. És immediata gràcies a les noves tecnologies de la informació de les telecomunicacions. És bàsicament econòmica, es converteix en mercaderia que es compra i es ven. Actualment, la compra-venda de diners suposa el 90% de les transicions comercials que es fan al món. Ha transformat les bases de les societats, és a dir, la manera de produir, de viure i fins i tot les formes del govern. Ha creat una consistència, el sentiment de compartir amb les persones de tots els racons del món la preocupació d'uns termes determinats com ara la sostenibilitat, la desigualtat o les injustícies socials. A partir de 1970, grandes transformaciones políticas, económicas, sociales y culturales a nivel mundial dieron origen al proceso de globalización que se intensificó plenamente en la década del 90, con la caída del bloque socialista y el fin de la Guerra Fría. Desde ese momento, el sistema capitalista se expandió prácticamente por todos los países y la organización territorial del planeta se transformó de una manera muy significativa. La globalización dio origen a una nueva forma de producir, comerciar y entablar relaciones entre los países. Varios investigadores coinciden que este proceso comienza en la década del 70, cuando se agota el modelo de producción en masa, conocido como Fordismo, iniciado en los años 40. En 1973 se produjo la denominada crisis del petróleo, cuyas causas se vinculan al incremento del precio del crudo, decidido de manera unilateral por los países miembros de la OPEP, la Organización de los Países Exportadores de Petróleo, la cual provocó un fuerte impacto en Europa, Japón y los Estados Unidos, ya que el petróleo era el insumo básico para sus respectivas industrias. Ante este panorama, el modelo fordista quedó obsoleto y los economistas y políticos se vieron obligados a buscar soluciones para contrarrestar los efectos de esta crisis. Esta situación dio lugar a que se implementen innovaciones en sectores como la electrónica, la biotecnología y las tecnologías de la información, que impactaron y revolucionaron los sistemas de producción, creando el modelo toyotista, siendo este la antítesis del modelo anterior. Vamos a mencionar algunas de sus principales características. Fabricación de productos selectivos según el gusto y la moda, flexibilidad laboral y rotación en los roles del trabajo, con mano de obra calificada, dispersión territorial de las fases de producción, implementación de alta tecnología, mercado como regulador de la producción y la necesidad de un Estado neoliberal que tenga la mínima intervención en la economía. Con respecto a este último punto, se implementaron medidas que obviamente modificaron el rol del Estado, otorgándole una mayor importancia al mercado, como mencionamos anteriormente, y a las empresas multinacionales y organismos financieros de crédito internacional. Esta revolución y transformación político-económica tuvo como consecuencia un proceso de concentración de la riqueza y el poder, dándole gran impulso a las empresas multinacionales, en especial a las de los sectores financiero, energético, automotriz, farmacéutico y de materias primas, que crecieron a un ritmo acelerado y lograron absorber a las pequeñas empresas, concentrando poder y capital. Te invito a complementar este tema con otros videos en educatina.com y afianzar estos conceptos.
1.2. La globalització econòmica. L'economia global s'organitza entorn de tres grans centrals tradicionals de poder polític i econòmic: Estats Units, Unió Europea, Japó. Juntament amb aquests països, d'altres s'han convertit en potències d'àmbit regional. Característiques de la globalització econòmica. Aquests són les principals característiques de l'economia global. La concentració de la capital i la formació de grans empreses coneixen el poder econòmic i la influència política. Les defenses de lliure competència significa que alguns països rics defensen un mercat sense proteccionismes. La facilitat en els moviments especulatius de capitals que tenen les borses mundials. 2. La globalització pel que fa a la manera de viure. 2.1. Vida quotidiana i globalització. El comerç global afavoreix l'adquisició dels mateixos productes a diversos llocs del món. La publicitat ajuda que hi hagi consum, ja que fa desitjables els productes. El món de la ciència i la cultura també s'ha globalitzat. Per exemple, els descobriments científics i les innovacions tecnològiques són coneguts arreu del món. 2.2. Els riscos de la globalització. La propagació d'algunes malalties i el problema del terrorisme són dos exemples de les principals amenaces que planen sobre el nostre món globalitzat. La facilitat i la rapidesa de les comunicacions fan que el perill del contagi de malalties sigui més alt, com passa amb la sida. Als països més rics no afecta tant, perquè s'hi practiquen polítiques preventives i la gent té accés a medicaments més cars. En canvi, la malaltia fa estralls als països més pobres d'Àfrica. Un altre risc és el terrorisme. El món està amenaçat per grups humans violents que rebutgen la política, la societat actual i que pretenen derrotar-ho per mitjà d'accions terroristes. Això és un problema difícil de combatre perquè actua d'una manera inesperadament utilitzant armes destructives que provoquen milers de víctimes. El terrorisme. Els atemptats més coneguts últimament van ser un ocorregut a París el 13 de novembre de 2015 amb un resultat de 150 morts i un altre ocorregut a Brussel·les amb un total de 35 morts i 300 ferits. De malalties. Una de les notícies més recents relacionades amb la salut parla de la grip a la Comunitat Valenciana. Aquest any, la grip està sent molt més greu que els anys anteriors i ha arribat a la Comunitat Valenciana. A més, l'arribada del virus s'ha adelantat unes setmanes. És preocupant perquè la resta d'Espanya també hi estan havent molts casos i ho volen frenar el més aviat possible. Una altra notícia de malalties molt rellevant recent, del 17 de febrer, és que s'ha trobat una nova estratègia per combatre el VIH. Es tracta de despertar l'enemic, fer-lo sortir del seu amagatall i matar-lo. Els científics han provat que la combinació d'una vacuna terapèutica amb un fàrmac que fa aflorar el virus amagat aconsegueix que un grup de pacients controlin el VIH sense necessitat de prendre la medicació antiviral. 3. Tecnologia, comunicació i globalització. 3.1. Desenvolupament tecnològic i economia. El creixement econòmic ha sigut gràcies a la investigació científica. Els governs i les grans empreses donen diners per financiar instal·lacions i equipaments d'investigació molt cars. Els patentadors són una font d'ingressos important. Els països més desenvolupats destinen aproximadament un 2% del PIB a la investigació. 3.2. Comunicació, informació i desenvolupament. En pocs anys, la informàtica s'ha convertit en un dels factors més importants del desenvolupament. El desenvolupament ha fet possible crear les autopistes de la informació. La xarxa més utilitzada és Internet. Milions de persones la fan servir cada dia. Internet s'ha incorporat a la nostra vida quotidiana, però als països menys desenvolupats el seu accés continua sent restringit. 3.3. Informació global i controlada. L'anomenada Guerra del Golf pot ser un veritable exemple de globalització pel que fa a la difusió generalitzada i immediata d'imatges. Tothom a qualsevol lloc del món tenia accés a la televisió per cable CNN. Aquesta fita va contribuir a prendre la consciència que podia exercir una influència més àmplia. 3.4. El poder de la comunicació i de la informació. La informació genera riquesa i influeix a l'opinió pública. Per això hi ha grans empreses que es dediquen a la publicitat i al periodisme.
Per aconseguir més diners, les empreses recorren a la televisió i als programes, tot i que la majoria no tenen ni l'ètica ni la professionalitat necessaris. Per sort, n'hi ha que fan prevaler aquestes qualitats. La importància de la publicitat ha desencadenat una lluita de poder entre empreses. Les conseqüències d'aquesta lluita són la degradació de la informació. Aquí podem veure les cadenes internacionals d'informació. 4.1. Mitjans de comunicació globals. Malgrat que internet s'utilitza cada cop més, la televisió segueix sent el mitjà principal d'informació i entreteniment. Qualsevol esdeveniment el podem saber i contemplar immediatament des del nostre televisor. A més, la tele per satèl·lits permet que alguns canals es puguin veure per tot el món. Actualment, els mitjans de comunicació en general tenen un abast global i difonen l'estil de vida occidental. Estableix com s'ha de viure. La difusió d'una cultura global és possible perquè es combinen dos factors. Hi ha grans companyies que creen les pautes de consum generalitzades. Aquestes empreses tenen molt de valor. Per exemple, telefòniques, informàtiques, d'aparells electrònics, d'oci, etc. Les facilitats comercials i d'intercanvi són característiques molt remarcables de l'economia globalitzada, que ha fet que el consum de molts productes sigui molt més elevat. Tot i que encara hi ha països que no tenen accés a aquestes pautes de consum degut a les grans desigualtats socials que hi ha. Amb els mitjans de comunicació s'estan creant les bases per l'homogeneïtzació cultural de tot el món. Tot i això, també hi ha grups alternatius que utilitzen les possibilitats de mitjans i tecnologies per difondre les seves reivindicacions i les seves visions particulars del món. 4.2. El ciberespai global. Els mitjans de comunicació tenen un paper clau en el qüestionament i l'homogeneïtzació de valors ètics i estètics, en la unificació de pautes de consum i el comportament i en la difusió d'unes mateixes preocupacions de caire universal. Tot això contribueix a confirmar un canvi d'escala inèdit. Internet, els telèfons mòbils i moltes altres coses han estès les xarxes socials. Tot això permet establir vincles estrets amb persones que mai s'ha tingut cap contacte físic. Aquestes coses i persones s'anomenen virtuals, ja que no estan localitzades a cap lloc concret. 5. Globalització i desigualtat. 5.1. L'accés desigual al benestar. Les diferències entre els països pobres i els països rics són cada vegada més grans. Per comprendre s'utilitzen diversos indicadors bàsics com l'esperança de vida, l'alfabetització de la població i el consum de calories. L'esperança de la vida. L'informe de l'ONU situa l'esperança mitjana de vida al moment de néixer en 69 anys. Als països rics la mitjà és d'uns 80 anys i als països pobres d'uns 55 anys. En Àfrica hi ha 52 anys amb una tendència clara de baixar a causa de les malalties com el SIDA que afecta a les dones i els nens. L'educació. En el 2010 millora l'accés a l'educació. El 80% dels adults saben escriure i llegir. Les desigualtats de gènere tendeixen a reduir-se, però les dones analfabetes encara representen 2/3 parts del total mundial. 72 milions d'infants no estan escolaritzats. 44 milions d'ells són nenes. Les dones analfabetes encara representen 2/3 parts en el total mundial. Así funciona el mundo. ¿Cómo está dividida la riqueza en el mundo? Hoy se habla mucho de la desigualdad y que el 1% de los más ricos tenga mucho más que todos los demás. El discurso está focalizado en los Estados Unidos, mientras que la situación de la desigualdad es peor a nivel global. Estos son una serie de resultados de investigaciones realizadas sobre fuentes confiables, como por ejemplo las Naciones Unidas. Mientras resulta que la situación está totalmente desbalanceada en los Estados Unidos, la situación es peor si se mira el mundo entero. Comencemos por este gráfico que representa una distribución perfectamente equilibrada de las riquezas entre todas las personas vivas en 5 grupos, todos iguales entre ellos. Veamos ahora cuánto posee cada grupo respecto al otro. El 20% más rico tiene el 94% de la riqueza y el 80% restante no tiene prácticamente nada, solo el 6% del total. Incluso a la mayoría es difícil verlos en el gráfico, mientras que el 2% entre los más ricos tiene más riquezas que la mitad del resto del mundo. Miremos el gráfico de otra manera.
Tomemos el total de la población mundial, 7.000 millones de seres humanos, y reduzcámosla gráficamente a 100 individuos que los representen a todos. La gente más pobre está a la izquierda, la más rica a la derecha. Veamos ahora cómo está distribuida la riqueza mundial, 223.000 millones de dólares. La gran mayoría de la gente no tiene prácticamente nada. Nada para pagar la educación propia y de sus hijos, o para pagar su salud y medicinas esenciales. Mientras que el 1% de la población, los más ricos, acumularon el 43% de la riqueza mundial. En la base, el 80% de la población disponen del 6% del total para distribuirse entre ellos. Pero ni siquiera eso muestra a los extremos que ha llegado la situación. Las 300 personas más ricas del planeta tienen la misma riqueza que 3.000 millones de personas más pobres de la Tierra. En otras palabras, un grupo de personas que caben dentro de un avión de medianas dimensiones posee más riquezas que la población entera de la India, China, Estados Unidos y Brasil, todos juntos. La diferencia se ve también geográficamente, con una diferencia siempre mayor entre las naciones más ricas y el resto del mundo. Durante la mayor parte de la historia, las cosas fueron mucho más equilibradas. Hace 200 años, las pocas naciones más ricas eran 3 veces más ricas que las naciones más pobres. Al final del colonialismo, en los años 60, eran 35 veces más ricas. Hoy son 80 veces más ricas. Las naciones más ricas buscan compensar esta situación ofreciendo ayuda a las naciones más pobres, cerca de 130.000 millones de dólares por año, que es una cifra importante. Entonces, ¿por qué la desigualdad continúa creciendo? Uno de los motivos es que las grandes corporaciones extraen de las naciones pobres 900.000 millones de dólares anuales basados en la especulación y la manipulación de los precios del comercio internacional. Además de esto, las naciones más pobres pagan 600.000 millones de dólares anuales por préstamos que son pagados más de una vez. Además, están los recursos que las naciones del sur pierden por normas internacionales sobre el comercio totalmente injustas impuestas por las naciones ricas que les permiten tener acceso a nuestros recursos. Los economistas de la Universidad de Massachusetts calcularon que esto le cuesta a los países pobres otros 500.000 millones de dólares. Si se pone todo junto, resulta que todos los años fluyen 2 billones de dólares, es decir, 2 millones de dólares desde los países pobres a los países ricos. Las naciones ricas aman decir que están ayudando a los países pobres a desarrollarse. Pero ¿quién está realmente ayudando a quién? Eso hace pensar que hay cosas profundamente equivocadas en las reglas de la economía global. No puede ser justo que la riqueza de nuestro planeta se haya concentrado en un número muy reducido de personas. Este no es el mundo que queremos. Se puede y se debe luchar para cambiarlo. No alcanza con quejarse. 5.2. La fam i la sobrealimentació. Entre les causes naturals d'aquest problema hi ha les sequeres, les inundacions, les glaçades i les plagues. L'influència de les causes humanes adquireix una importància més gran, les guerres i les decisions polítiques i econòmiques. Als països rics com els Estats Units, l'obesitat és un problema sanitari greu que afecta als nens i adults a causa del consum excessiu de greixos i calories.
6.1 Demographic imbalance. Although birth rates are darling all over the world, they are still high in the West. As infant mortality rates fall there, the young population rise. The needs of a young adult population cannot always be met, since the wealth of a nation doesn't always increase at the same rate as its population. This situation therefore tends to lead to an increase in privileged lives. 6.2 The decolonization. Most poor countries were colonized after the Second World War. Most of countries began the process of decolonization and won independence, but they still had a higher economic power and continued exploiting its records. Moreover, decolonization gave someone power to dictators, and this led to bloody civil wars. LEDC can compete with companies from MEDC because these last ones buy products at very low prices but sell them for high prices. If LEDC wants to grow, they need to take out loans, and MEDC provides these loans. LEDC pay interest on them until they are paid back. Often they can't even afford to pay it, so debt continues to grow. The governments of these countries are forced to raise taxes to pay the interest on the debts. On the other hand, farmers can only afford to pay these taxes by growing crops for the export, rather than for home consumption. That's why food shortages and famine are more common, especially when harvests are poor. Often, the money is not invested in the country, and it's used to buy weapons or increase the wealth of the ruling minority. 6.4 Future measures. Humanity is aware of the inequality between the rich world and the poor world, and have proposed measures. Con or cancel the debt of the poorest states. 0.7 of gross national income rich countries to help them develop. Establish fair trade so that the countries most in need receive an adequate price and thus project their export.